De dilluns a divendres, a Ràdio Vilamajor, després del programa de cuina, a 2:15, descobrirem dones de la història, poetes, escriptores, polítiques i esportistes, científiques, espies, reines, activistes, oblidades, menyspreades, esborrades per la història, relats inspiradors de dones que van desafiar els seus límits. dones que es van rebel·lar contra les convencions socials de la seva època. Històries de pel·lícula, vides de dones narrades per gent de Vilamajor. Al 98.0 o a radiovilamajor.cat. Perquè a Ràdio Vilamajor som el que sents.